Els dimarts al Guaita el dediquem a alguna qüestió relacionada amb el món de la ciència i la naturalesa. Avui, per parlar-ne, ens acompanya en Marc Arimany, que és tècnic del Consorci Sigma, en David Soler i la Coral Torrentó, que són responsables de l'àrea de jardineria, i la psicòloga de l'àrea sociolaboral de la Fageda. Benvinguts. Hola. Marc, avui vens molt ben acompanyat. De què ens proposes que parlem? Doncs sí, parlarem una mica del projecte de ciutat que tenim, de l'hora de mantenir i millorar aquests espais verds, que no només és executar tasques de manteniment, sinó que hi ha un projecte de reinserció laboral i social a darrere. En aquest cas, tenim la Fundació La Fageda. Amb tot aquest projecte, una mica, des de La Fageda, quins són els serveis que oferim de jardineria? Quins són els serveis que podem dur a terme? Bé, doncs, tal i qual deia el Marc, Olot té molta superfície verda. De fet, la nostra ciutat és coneguda, sobretot, per aquest gran parc de verd, no? Llavors, tot això demana d'una sèrie de feines molt variades que es fan al llarg de l'any. Per fer totes aquestes feines, des de La Fageda, hem fet un projecte d'inserció laboral formada per 16 persones del nostre centre especial de treball i acompanyades per 5 treballadors professionals. Llavors, com el tema de la jardineria és molt variat, com deien, durant l'any, totes aquestes tasques diverses, com per exemple ara la primavera, es centren més en tot el que són la preparació dels parterres, de les jardineres, que donaran color a tot el que serà la temporada d'estiu, però també altres tasques més bàsiques de manteniment, com per exemple la sega de la gespa, o el desbrossat de moltes zones del riu Fluvià, de camins, o, per exemple, els mesos d'hivern, altres tasques ja més de poda, de recollida de fulles, tot això una mica al llarg de l'any és el que es va fent. Per tant, una mica va variant al llarg de l'any, també, com hem comentat amb en Marc en altres programes, que en funció de l'època toca fer unes coses o unes altres. Quines especificitats té el fet de treballar amb persones amb alguna discapacitat o dificultat? Una de les especificitats més importants a l'hora de treballar amb persones amb discapacitat fa referència sobretot a les persones o a l'equip humà que treballen amb aquestes persones. Es tracta d'un equip interdisciplinar format per psicòlegs, treballadores socials, monitors d'atenció directa, però també altres professionals de l'entitat, des dels comercials, al cap de vendes, a l'administrativa, que en un moment donat poden jugar un paper molt important. Per a La Fageda és molt important que els professionals tinguin el que nosaltres anomenem la doble mirada. Per una part, que siguin grans professionals del seu sector, ja sigui granja, fàbrica, en aquest cas grans professionals de la jardineria, però que alhora siguin persones amb grans dosis de respecte, d'empatia, de tolerància, de capacitat d'escolta, per tal de treballar amb persones amb una especial sensibilitat. O sigui, es tracta d'alguna manera d'integrar les seves dificultats, però potenciant els seus aspectes més conservats i les seves potencialitats. Un altre aspecte important a tenir en compte, sobretot, també és la flexibilitat. Flexibilitat en quant als horaris, en quant a les jornades de treball, a l'hora de respectar el que són els seus espais terapèutics, el anar a la psicòloga o a la psiquiatra, dintre del que són les jornades de treball, permet d'alguna manera normalitzar el que són les seves especificitats. Per tant, tenir en compte també, no?, quins són els punts forts i a partir d'aquí poder-los potenciar. Tot i aquestes especificitats, el resultat és a dir, oferim un servei professional, el resultat és el mateix que podríem trobar en qualsevol altre servei de jardineria, no? Sí, correcte. Sempre, però, amb un acompanyament, que tal com explicava la Coral, aquesta doble vessant, sobretot la part laboral, perquè el nostre tipus de funcionament aquí en els sectors d'Olot és mitjançant brigades, mitjançant equips de treball. Aquests equips de treball estan formats per un monitor que és tècnic especialista en jardineria i que du a càrrec seu 3-4 treballadors del centre especial de treball. Val? I aquest acompanyament en la feina diària del dia a dia, doncs, fa que les persones vagin agafant confiança i puguem potenciar precisament aquestes fortaleses, perquè, a veure, tots tenim fortaleses i debilitats, tots tenim qualitats i mancances. Per tant, es tracta de treballar sobre els punts on puguem fer créixer les persones i on necessitem ajuda, molta comunicació amb tota la part sociolaboral,
que aquí no només parlem del nucli de treball, sinó que és tot el seu entorn social, sigui família, siguin hàbits, i complementar aquesta altra part canalitzant sempre a la persona com el centre de la missió. Ens hem de tenir en compte no només la part laboral, sinó tota la part sociolaboral, que dèiem, tot el que Correcte. Acompanya aquesta part laboral. Hem comentat abans una mica que en funció de l'època fèiem una campanya o una altra. Acabem de deixar enrere l'hivern, per tant hem deixat enrere la campanya de poda. En tenim un vídeo, un petit muntatge musical, us sembla que el veiem? Mirem-ho. Doncs veiem aquest vídeo de la campanya de poda i com s'aprofiten les restes. Hem vist això, com fèiem una mica així molt, molt resumit la campanya de poda, com aprofitàvem també les restes vegetals que en traiem. A l'hora d'incorporar aquestes persones amb alguna discapacitat en el servei de jardineria, quins són els passos, quins són els punts que segueixen? En el procés d'incorporació de les persones al centre especial de treball és vital el treball en xarxa i la coordinació amb les entitats derivadores. Xarxa de salut mental, CAS, serveis socials. Sense una bona comunicació amb tots aquests recursos, la nostra feina seria molt més complicada. En tot cas, en el procés d'incorporació és bàsic el procés de coneixença entre la persona i l'entitat, ja sigui a través d'informes, entrevistes individuals, entrevistes familiars, i també hi ha un període de pràctiques que ens ha de permetre dues coses. Per una part, veure si la persona s'adapta i se sent a gust en una empresa amb les característiques que té la nostra, i per altra part, trobar el lloc de treball òptim per a cadascú. Llavors, una vegada la persona ja s'incorpora a la feina, hi ha evidentment tot un procés d'adaptació sota la tutela del monitor d'atenció directa, que és qui acompanya la persona en aquest procés d'aprenentatge. Procés d'aprenentatge que està en funció del ritme i de les capacitats de cadascú. Per tant, es van fent diversos passos, tampoc són tan diferents dels que, bueno, amb el procés de pràctiques, això es fa en moltes empreses, i el que sí que vaig veient també molt és que hi ha molta importància d'aquest equip, d'aquestes unitats, n'estem veient una d'elles en aquest cas fes manteniment de gespa que comentàvem abans. Del que heu anat dient, entenc que l'important és l'equip, que tothom se senti bé, tant el responsable, diguem, com tots els integrants que hi tenim en aquest equip. És l'equip, correctament, i també és les persones que van formant aquest equip, tractar-les de manera individualitzada en el seu creixement laboral. Això vol dir que hi ha persones que, mitjançant un mestratge, agafen ofici, i per tant agafen petites responsabilitats que ells poden adquirir, i això és molt important a nivell d'autoestima i de creixement de tot l'equip. Bueno, això a tots, ens agrada tots, poder anar creixent, molt i per bé. Tant també en aquests casos també és molt important. En el cas d'Olot, anem a posar noms, diguem-ho així, quins parcs, quines zones fem des del Servei de Jardineria de la Fageda? Des de la Fageda, bàsicament, portem 5 apartats diferents. Un seria tot el que és eixos, que engloben el que són rotondes i totes les entrades, vials de la ciutat. Vale? L'altre seria el casc antic, tot el que és el nucli, plaça Clarà, totes les jardins, jardineres penjants que veiem a moltes places, vegant, exacte com aquesta, d'aquí al centre. Llavors portem els barris de la ciutat, val?
que hi ha carrers, hi ha places, hi ha zones verdes, i llavors, per últim, dos altres paquets, que són riu fluvià i solars. Per tant, déu-n'hi-do, estem una mica escampats per tota la ciutat. Ens podem fer una idea ara quan passegem, per exemple, per la plaça Clarà, ja sabem que aquí té cura de part d'aquest entorn verd que hi tenim, són els professionals de la Fageda. Sí, i sobretot estem en molta comunicació amb l'àrea tècnica de l'Ajuntament, perquè sobretot són ells els que ens marquen les principals directrius, i el fet de poder estar dins del projecte de Viles Florides, fem un treball molt colze a colze, i en aquest sentit Fageda està molt contenta de formar part d'aquest projecte d'Olot i de comarca. Unes Viles Florides que ara a la primavera les tenim en auge especialment. David, Marc, Coral, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a la finestra, per fer-nos 5 cèntims una mica de tota aquesta doble labor, tant la cura de parcs i jardins com també tota aquesta labor social que feu des de concretament l'àrea de jardineria de la Fageda, però també tota l'empresa en si. Gràcies per acompanyar-nos a la finestra. Molt bé, gràcies a vosaltres. Nosaltres és moment de fer una pausa, de seguida tornarem per donar-vos tots els detalls de com es celebra aquest cap de setmana a partir de dijous, per tant d'aquí un parell de dies, el Festival Sismògraf. De seguida us expliquem. Fins ara.